tot el que siguin moviments veïnals i populars per empènyer uns partits cada cop més allunyats de la realitat, doncs la seva tasca és imprescindible i necessària. D'aquí de Gràcia, ens anem més lluny al tema de la Festa Major, per exemple, doncs, que són els veïns organitzats que fan doncs, aquestes meravelles cada any, no? Aleshores, entenc que, com a tal, l'associacionisme és un tema que s'ha de valorar, que s'ha de potenciar i que la gent s'hauria de conscienciar una mica més, potser perquè té més força de la que ens pensem. Ara tot és el de sempre, no? Implicar-se i col·laborar. Com esteu, companys? Feliços d'estar una altra vegada, aquí una setmana més. Veus que bé? Un dijous més. I les festes de la Mercè, que s'espera. A tocar, a tocar. A tocar. Bé, avui parlarem d'associacions. Companys, què creieu? Ens associem prou? Ens involucrem prou amb allò que ens envolta? Jo sí, Barcelona, jo sí. Jo m'associo molt. Tu sí, no? A més que... No, no, Barcelona és una ciutat molt important. I tant. Té molta història, no?, en el tema associacionisme. Molt, molt. Doncs des de Sants ens arriba una opinió una mica contrària. La Pilar opina que potser ho podríem fer una mica més, això d'involucrar-nos. Escolteu-la. Sobre el tema de les associacions, el que opino és que la gent realment s'hauria d'integrar una miqueta més, sobretot en temes que els hi pugui afectar de forma directa. En el meu cas, formo part de l'AMPA de les escoles, tant de l'escola des de que formaven els meus fills van entrar a P3, i després en l'institut tres quarts del mateix. Trobo que és una eina importantíssima pels pares perquè és una forma de no perdre el contacte amb el que fan els seus fills en el dia a dia, i a més és una forma també de donar la teva opinió a l'escola sobre les formes o les actituds que s'estan prenent en ella. És molt important i la llàstima és que la gent no s'implica lo suficientment com per poder donar la seva opinió, fer canvis, millores sobretot, perquè no tot el que està escrit està bé des d'un bon inici i els pares tenen una opinió i un dret a fer els canvis. I ara descobrirem què passa quan desapareix una associació. En aquest cas, una associació gitana del barri del Raval. Ens van trobar la Laura, que ens va explicar que en aquesta associació que troba molt a faltar s'hi feien juergues, juergues i més juergues. Aquesta associació es reuníem tots allí, tots els gitanos, fèiem juergues per Nadal, fèiem per Sant Joan juergues, gitanes... Allà passava de tot. A lo millor entràvem una tarda i ens liàvem, les dones grans es liaven a ballar, a fer una juerga, ficaven discos en la màquina que hi havia de discos. És que hi havia molta alegria, que ara potser pues, ja no la hi ha, perquè falta gent. Falta molta gent que era molt important. Per exemple, el meu tio, el Toni, que era el palmer del Paret, el Paret. Aquesta associació pues, es va tancar, però era... És que hi havia aquest... És que nosaltres tenim una cosa que ho portem a dins, que es liem de juerga a qualsevol hora del dia. Tant de bo hi hagi sort i torneu aviat a obrir l'associació. La juerga que ens ocupa ara, però, és ben diferent. És la vostra casa, perquè ja podeu començar a enviar els vostres missatges, ser interactius, a Twitter amb el hashtag o etiqueta Codi de Barris, al nostre Facebook o també en el WhatsApp del programa. Quim, podries posar-nos ara, ja que tens l'ordinador obert... Mira, quina casualitat. ...la web de... Perquè sempre el tens obert. No, a la tele no tenim res preparat. No tenim res preparat aquí. A veure, posa'm la web d'Associa't a la Festa. Ara mateix. Perquè avui parlem d'associacions perquè coincideix amb les festes de la Mercè. I sobretot coincideix amb Associa't a la Festa. Des de dissabte i fins al proper dilluns, la plaça de Catalunya tindrà prop de 200 activitats preparades doncs, per 200 associacions de la ciutat doncs, que mostraran doncs, les diferents danses i espectacles de diferents continents, com també tallers lúdics i demostracions d'art urbà i cultura popular. Laura, nosaltres hem fet una selecció d'aquestes 200 entitats que participaran en aquest Associa't a la Festa. No era fàcil triar, perquè són moltes, molt diverses i molt interessants, però hem mirat de fer un pica-pica entre les més singulars, les més curioses, i hem anat a conèixer una mica quina és la seva missió. Però, Oriol, a Barcelona se sap quantes associacions hi ha?
Doncs sí, nosaltres ho hem preguntat al Consell d'Associacions de Barcelona, que aglutina les principals federacions d'entitats de la ciutat per treballar pel desenvolupament de l'associacionisme, que gestiona també la Torre Jussana i que és un centre de serveis per les entitats. Segons les dades que ens han facilitat, a la ciutat hi ha inscrites entre 4.700 i 4.800 entitats. També ens han dit diferents dades per districtes. Sabeu quin és el districte que té més associacionisme? Doncs en primer lloc trobem l'Eixample, que aglutina un 20% de les associacions de tota la ciutat. En segon lloc trobem Ciutat Vella, amb un 14%. En tercer lloc el districte de Sants-Montjuïc, amb un 13%. I la resta de districtes tenen entre un 8 i un 5% de totes les associacions de la ciutat. Per tant, l'Eixample el que té més associacions. I ara canviem. Veurem un mapa de Barcelona, un mapa del món, perquè anirem de Barcelona fins on anirem? Aviam. Hola. A Amèrica, anem cap a Amèrica, perquè allà anirem a un país que es diu Bolívia. I per què diem això? Doncs perquè entre aquestes entitats que hem escollit avui perquè participin al programa, la Brigitta va anar a conèixer una entitat de bolivians que fan una dansa característica. Brigitta, explica'ns com és aquesta dansa. Sí, però això no, home. Sí, Brigitta, això és una sardana. Ja se va llogar els malucs. Però a veure, és que el dels nois no és així, el dels nois és més de sal. Més enèrgic, no? I feien així, nen, vale. Però és molt bo, mira, és un. I m'he llogat el maluc. No, però... Saps què, nen? Millor que mirem aviam. Clar, que m'ho ensenyin. Sí, mirem, mirem, a veure. Com és? No, això és una sardana, no. Como somos los Simones, 30 años los mejores, de Virginia todo el mundo, San Simón, USA. És el primer cop que estic a l'aire lliure a aquestes hores de la nit, però encantada. Sabeu on estic? Al barri de Sant Martí. Fem barri. Caporal! Ai! Explícame un poquito, mira, gírate un pelín, que se te vea bien, porque el cuerpo lo tienes para que se te vea. Nosotros nos llamamos Caporales San Simón USA, filial Barcelona. Este nombre es un baile boliviano, caporal. Baile porque de Bolivia. Vosotros sois de Bolivia. El baile es de Bolivia. Pero aquí entra nuestra asociación, vemos bolivianos, ecuatorianos, españoles, peruanos. También. Y esto de caporal, para mí caporal me recuerda al ejército, ¿puede ser? Sí, se vestían así los capataces en Bolivia. ¿Sí? Ya a través de los años se fue estilizando ya el traje con la pollerita más corta, sí. Con otras cositas como lo ven ahora colorido. La fraternidad San Simón USA tiene de vida 30 años. ¡Hombre! Esto, y nosotros aquí en Europa tenemos 6 años de vida. ¡Ostras! 6 años de vida. 14 filiales en todo el mundo. En España ahí estamos Madrid, ¿sí? Sevilla, Málaga, Valencia... Mallorca. Oye, ¿que no hay nadie en Bolivia o qué? No hay, bastante también. ¿Está bien? Sí. Aquí el barrio todo alegre y todo, y a pasarlo bien. ¿Y cómo es que me encuentro aquí al aire libre? Precisamente ahora me está cayendo unas gotitas de lluvia. Sí, el problema es que no tenemos infraestructura donde poder practicar nuestro baile, porque ya se acerca el frío. Claro. Y siempre aquí estamos, hay niños también acá y sufren el frío, se están constipando y eso. Y hemos pedido al ayuntamiento, pero nos cierran las puertas porque dice que tenemos que pagar un polideportivo a 40 euros a la hora y no nos alcanza. Los trajes también nos cuestan bastante dinero. Hombre, ¿y tanto? Porque los trajes nos hacemos traer de Bolivia. Ah. De Bolivia y cada traje nos cuesta casi 300 euros cada. Porque he visto que también van a base de silbato. Sí, ese, el que lleva silbato es el guía, lo llamamos como guía, es el que manda a la tropa. Vale. Tanto la chica y los chicos mandan a la tropa. ¿De aquí cap allá o de aquí cap aquí? Mira qué maravilla. Sí, ese es uno de otras filas, la fila de Cuchuy. Cuchuy quiere decir pequeños. Cuchuy quiere decir pequeño. Pequeño. Pero pequeño de... Pequeños de ágiles, más rápido, vale, más jóvenes. Como tú también. Ahí vale. Mismo. Porque además, en el origen era para atacar, para pelear, ¿no? Era la lucha de ataque en su origen, ¿no? Ah, muy interesante. Muy bien, yo lo que me pasa es que me muero de ganas de bailar. ¿Esto es muy difícil de aprender? No, fácil. ¿Hace muchos años que lo haces? Yo hace 4 años que bailo. 4 años. Los trajes son fantásticos. Sí, ¿verdad? Dos. Yo no sé, me veo más con las chicas, ¿eh?
Ai, quin ritme. A veure si ballaràs. Veus com no era el que tu estaves ballant? Ja ho veurem, no ja ho veurem, nens. Ballaràs o no ballaràs? Res, res, res. Sí. Ballaràs estic o no ballaràs? Estic escoltada només de veure'm. Jo crec que sí que ballarà. Aviam si després la veiem o no. Ja ho veurem. De moment, canviem radicalment de tema, perquè parlem del massatge infantil. Hi ha una associació, AEMI, que fa més de 20 anys que es dedica a promoure els beneficis d'esta mena de massatge pels infants. I la cofundadora de l'associació, Mercè Simón, ens parla una mica de quins són aquests beneficis. Perquè a vegades diuen, anem a fer massatge infantil, ai, que maco, no? I fem quatre coses als nens i ja està. I no és realment això, no? Perquè aquí implica, doncs, que no sempre s'agafa quan tu vols i fas massatge al nen i ja està, sinó que té en compte una relació molt íntima i molt potent amb l'infant i se li mira als ulls, espera la seva resposta, amb la qual va creant uns vincles que van sent molt profuns. Els vincles de la infància són molt importants perquè, com ja està reconegut ara ja científicament, tal com ens relacionem els primers anys, serà la nostra manera de funcionar la vida amb nosaltres i amb els altres. Doncs continuem amb aquesta associació de massatge infantil perquè escoltarem el testimoni de la Blanca. Ella és psicòloga i, a més, educadora de massatge infantil. I sabeu què ens va explicar? Que per fer un massatge a un nadó se li ha de preguntar abans si vol o no vol. Pedimos permiso al bebé antes de hacer el masajito porque, aunque el bebé no hable, el bebé tiene muchísimo lenguaje no verbal y en realidad nos está contando muchas cosas y muchas veces el momento del masajito dentro del curso quizá no es el mejor momento para el bebé, pues porque tiene sueño, porque necesita que se le cubra una serie de necesidades. Entonces practicamos mucho la escucha, el respeto, el silencio, empoderamos mucho a las mamás y a los papás para que esos futuros niños, esos niños que van a ser futuros adultos, no tengan la necesidad de ir al terapeuta, porque tienen la base, han tenido una buena base en la que se asienta la confianza en la vida, su propia seguridad, el amor propio, el merecimiento, el sentirse válidos y pienso que el masaje es una herramienta fantástica para que los padres puedan ser acompañados y puedan acompañar y guiar a sus hijos de cara a un bienestar futuro. Nens, doncs ara escoltarem a la Llogats, que és la mare d'un dels nadons, i s'explica la sensació que té ella quan li està fent el massatge. Mans, els peus, no? I a vegades se'ls miren com dient, ui, això és meu, no? Aquesta mà és meva, no? I el massatge una mica integra tot això i ells van aprenent que això forma part d'ells, que són els seus braços, que són les seves mans, i és molt maco, no?, viure això i veure que li dones una autonomia del seu cos, un coneixement del seu cos, i per mi això va ser molt maco, també. Vam parlar sobre el tema de la pobresa i com és un tema bastant important, encara ens han arribat missatges durant la setmana. Anem a veure un WhatsApp que ens explica sobre aquest tema. Diu, hay mucho pobre con un sueldo de 600 euros que solo le da para sobrevivir o malvivir, tanto de forma física como anímica. Vam rebre molts missatges d'aquest tipus. Anímica, eh? Sí. I tant, i tant. Es parlava molt de pobresa emocional, també, i de pobresa de valors, també, es va parlar. Però canviant una miqueta de tema, anem al Facebook, perquè hem anat parlant tota la setmana sobre la caporal de Sant Simón, on la Brigitte va estar. Sí, i tant. Barcelona. I tant. S'ha de dir tot. I es va crear una petita conversa, perquè, clar, la faldilla es diu pollera. Sí. Llavors no sabíem com es deia el pantaló. I la gent ha donat les seves opcions. Ai, nena, sí. Fa por. No, però Laura té alguns a dir. Ens has dit abans que pollera sí, es diu a Llatinoamèrica. A Llatinoamèrica en general. Llatinoamèrica és pollera de faldilla. El que ens agradaria saber llavors és si hi ha un nom concret per pantaló o es diu igual. No? Podríem llançar aquesta pregunta als nostres espectadors llatinoamericans que ens escriuen. Bàsicament xilens, eh? Sí, els xilens sobretot. També poden participar, clar, quasi tots. Els xilens són els que més diuen pollera, llavors? Pollera, bueno, és més, sí. I una part d'Argentina i Bolívia. Doncs nosaltres ens preguntàvem si el pantaló rebia un nom diferent o es diu igual que pantaló. El Lluís diu que es deu dir figons. La Fina, la pollera colorà. I el Josep Maria... És una cançó. És una cançó. I el Josep Maria diu que es diu la pollastrera. Ah! La pollastrera. És divertit. Algun amic o amiga llatinoamericà
Si ens vol explicar si en algun d'aquests països de Latinoamèrica hi ha alguna paraula diferent a pantalón per designar-ho, que ens ho expliqui i sortim de dubtes. Per cert, vosaltres heu trobat mai un trèvol de quatre fulles? No, no, no. Tinc la sort, no. Doncs jo sí que n'he trobat un. Aquí, no, no. Aquí a BTV. Ostres, sí, és veritat. Trèvol de quatre fulles, el nou programa sobre diversitat funcional amb el nostre company Xavi Dua i el Centeno, que també és amic del programa, a tots els dilluns a les 10:15 en el vostre canal amic, a la BTV. Sí, senyor, no ha quedat gens preparat, molt natural tot. I parlant del Xavi, un altre tema, on ha estat el Xavi aquesta setmana? Ha estat al costat del riu Besòs, en els amics d'Espaïm, que som molt canyeros, molt marxosos, ja veureu. Això va en marxa i tot, això. Un gran invent de la casa Batec, que tenim aquí bicicletes manuals. Iuhu! Ei, avui estem aquí al costat del riu Besòs i podeu veure que porto un aparell super raro avui que no s'assembla gaire al que normalment porto. Però d'això ja en parlarem després. Ara us vull presentar a la Salut de l'associació Espaïm. Pues Espaïm és una associació de persones amb lesió medular i altres discapacitats físiques, en la que treballem tres projectes fonamentalment. Un és atenció al nou lesionat medular, otro és atenció personal i vida autònoma, en el que tenim una bolsa d'assistents personals disposats per als nostres socis o per a qui nos lo requiera. I també tenim el projecte de La vida és moviment, en el que treballem amb bicicletes de mano. Ah, perquè esto és una bicicleta, una handbike, una bicicleta de mano. Sí. El José Luis és membre de la Junta d'Espaïm. Espaïm és una associació de paraplègics, lesionats medulars, persones amb tot tipus de discapacitat, per enfermedad o per accident. Això de passejar per aquí, per al costat del riu Besòs, això és una joia, eh? Això és un luxe... Un lujo... Asiàtic. Asiàtic o total, tu. I sortiu molts cops amb la bicicleta manual? Un cop per setmana. Anem a fer una carrera o què? Escolta, Emilio, tu ets el monitor d'aquesta activitat. Portem 6 anys. 6 anys ja? Sí, he fet aquesta activitat. I sortim per el riu, Besòs, anem sinó cap a la platja de Badalona. A vegades hem anat a l'Hotel Vela, al Fòrum... Home, bé, jo tinc de confessar que aquí sembla que vingui de nou, però jo vaig ser un dels primers a venir aquí a fer handbike amb Espaïm, perquè jo també soc soci d'Espaïm. Ho sé, Xavi. Sí. Per ser soci d'Espaïm no cal ser solament persona amb diversitat funcional, sinó que totes les ajudes que arribin a l'associació fent-se un soci o fent aportacions seran en benefici de tot aquest col·lectiu i de la diversitat funcional. Ei, no perdeu l'ocasió i feu-vos socis. Moltes gràcies, Xavi, i moltes gràcies, Federació Espaïm. Que hi ha secretets per allà? Què vol dir això? No seran rumors. No seran rumors. Què passa? Home, està explicant coses que sí, que diuen que li diuen. Mira-la, la Rafaela Carrà. Però rumors crec que no, perquè crec que es van fer de la xarxa antirumors, precisament, igual que ho és l'Institut Diversitas. L'Helena Cavaller, que és cofundadora d'aquest institut, ens explica per què és tan nociu això d'escampar rumors que són mitges veritats o directament falsos sobre col·lectius concrets. Escoltem-la. Quan hi ha aquests estereotips o aquests prejudicis que s'acaben convertint en rumors, que són mitges veritats explicades a peu de carrer per qualsevol persona, això acaba generant situacions de discriminació, de greu discriminació, que fa que algunes persones no puguin llogar un pis o que algunes persones no puguin trobar feina o que algunes persones fins i tot puguin ser escridassades a mig del carrer. Aleshores, és una tasca molt important que cal fer-la entre tots i totes perquè és una tasca de tota la ciutadania. I aquesta ciutat, que tanta tradició té d'entitats i d'associacionisme, és una eina
per treballar tots conjuntament. Escolteu. Sembla que és descarada. Tot ha vingut de la Brigitta, no he sigut jo. Sí, perquè sabeu què passa? Que els rumors s'escampen com virus. Van molt ràpids i costa molt deslligar-los. És una tasca que no és fàcil. El que és fàcil és escampar-los, els rumors. És tan fàcil com escampar bombolles, igual que en aquests moments aquí s'escampen amb molta facilitat. És molt fàcil que jo senti que algú m'ha dit una cosa sobre les persones d'un col·lectiu concret i llavors aleshores jo li expliqui a una companya de feina, a una persona de la meva família, i que aquesta persona ho vagi difonent d'aquesta manera tan fàcil, no? El que és difícil és aturar-los. Per això, el primer objectiu que des de la xarxa ens plantegem és aturar-los. Els rumors més extensos, n'hi ha alguns que són molt antics, però curiosament se segueixen escampant els mateixos, no? Des de que es diu que els comerciants xinesos no paguen impostos, que tots els immigrants reben més ajudes que ningú, quan això, amb les lleis a la mà, que és la informació bàsica que jo deia, no? Les lleis són iguals per tothom. No es diferencia si una persona és d'una ètnia o d'una altra, o té un origen, o practica una religió o en practica una altra, sinó que les lleis són per tots. I ara canviem de registre i ens anem fins a Sants, on el Sergio Vega ens explicarà una activitat mil·lenària i extensa per tot el món. És els escacs. I ell és el president del Club d'Escacs Peón Negro. Hola, soy Sergio Vela, presidente del Club de Escacs Peón Negro. Estamos en la sala del club, de nuestras instalaciones. Nosotros somos una tienda de material de ajedrez y donde realizamos también cursos de formación. Y dentro también disponemos de un club de escacs para todo aquel que quiera federarse o simplemente venir a echar unas partidas. La primera funció són els escacs, perquè és el que ens ha unit a tots. La gent ve aquí perquè li agraden els escacs. El que passa, conforme anem venint, vas coneixent la gent, es creen relacions humanes. Al final, el que aconsegueixes és trobar amics. Es generen tornejos, que també fem aquí entre nosaltres o que inclús anem a fora. Per exemple, un cap de setmana anem a jugar a qualsevol lloc, anem 7 o 8 del mateix equip d'aquí, del club, amb la qual cosa es genera una relació perquè passem el dia sencer junts, dinem junts, parlem de moltes coses, crees aficions. I escolta, Brigitta, tu jugues als escacs perquè hi ha molt poques dones que ho facin. I tant, nen, que jugo. Sobretot allò quan s'ha de matar el rei, m'encanta. Però saps el que passa? Que necessitem més dones en els escacs, perquè les dones és un joc molt intel·ligent i molt estratega. I què som les dones? Intel·ligents i estrategues? Escolteu. El problema és que, bueno, problema tampoc, de que hi ha poques dones. I això també volem convidar les dones a que vinguin a jugar, provin els escacs, perquè tots, vull dir, tots per igual, per jugar als escacs tenim les mateixes oportunitats. Ni necessitem força, ni necessitem, el que necessitem és concentració i que ens agradi l'esport. I si no us agrada, veniu a provar-ho, perquè és un esport molt interessant del qual podreu arribar a aprendre. La gent pensa que és una cosa molt complicada, que és per friquis, que això és una cosa que hem parlat sempre, que no és veritat, són gent totalment normal i de tot tipus d'edats. Això és el que és més important, perquè qualsevol persona pot jugar a escacs, inclús sola, si vol. Són gairebé 3:15 i és el moment, jo crec, de fer la secció d'Antonio Baños, l'il·lustre desconegut del dia. Bé, l'il·lustre desconegut del dia no és un desconegut. Vaja. És una desconeguda. Perfecte, m'encanta, ja ho saps. Clar que sí, perquè si hem de parlar d'associacionisme, volíem començar amb un associacionisme molt poc destacat, que és el dels dones, que en aquesta ciutat han tingut molt protagonisme. I comencem amb una d'elles que cal reivindicar. És la Carmen Carr, K-A-R-R, perquè el seu pare era francès, que va ser vicecònsol de Barcelona, aquí, de França, i la seva mare italiana, per això d'aquí aquest cognom tan exòtic. Va fer una llarga vida d'activista, d'articulista, de conferenciant, a favor del vot de les dones, de la igualtat de les dones, és a dir, una autèntica lluitadora. El 1913 va dirigir la Llar, que ja va ser una associació força curiosa, que era una residència per professors i estudiants que convivien, i el 1921, i per això la portem aquí, va fundar Acció Femenina, que era un moviment, això, feminista, que volia
basant-se en els valors republicans de fraternitat, igualtat i de justícia, doncs, incorporar la dona en el món del treball, de la cultura i tot això. Carmen Karp, aquí, mira, aquí, és que aquesta foto l'he posat perquè el barret m'encanta. És que no Carmen Karp és la que està asseguda llegint, perquè va ser molt popular. De fet, va ser la primera dona que va parlar en l'Ateneu Barcelonès. Quan parlarem de l'Ateneu Barcelonès, però ella ho va aconseguir, i la que està al fons amb aquest gorro em té encisat, amb aquest barret, perdó. Però, bueno, era una anècdota per posar-lo, però sí que volem fer un repàs a la seva activitat literària, cultural i política. Podem veure aquest llibre, Els clixés, que ella... Ah, no, perdó, això és Feminal. Feminal, que és una revista que era el suplement femení de la Il·lustració Catalana. Va durar 10 anys, de 1907 al 17, i aquí doncs, no era una revista femenina com la concebim ara, sinó que, al contrari, hi havia articles de fons i s'intentava que la dona s'incorporés al món públic català. Ara sí que podem veure una de les seves novel·les, un llibre amb proses clixés, que firmava com Escardot, perquè a vegades... Evidentment, en aquella època, firmar com una dona doncs, tenia els seus problemes. Aquesta, a mi m'encanta per la portada, aquesta novel·la, que és Fi de lliure, també és seva, la podem veure ara. Mira que és xula, no? És dels anys 30. La novel·la d'ara, I aquest llibre ha recomanat per tota la gent que s'hagi interessat la figura de Carmen Karp, que és d'Ainhoa de la Sarte, un llibre sobre biogràfic sobre aquesta figura que avui hem aprofitat que parlàvem d'associacions... No. No ho direm, és que no, no ho direm. De la gent associada, d'associacions... Ara. I d'associacions femenines, que les volíem destacar, doncs aquesta figura que crec que està bé que reivindiquem. Altres associacions de dones, doncs la Societat Progressiva Femenina, que tenia aquesta revista... No et trobes estrany que la Societat Progressiva Femenina, a la seva revista es digui El Gladiador? És bastant estrany. És una cosa tan masculina i tan... Potser per això, agressiva. Era molt transgressor, no?, que es digués El Gladiador. Suposo està bé. Que sí, a partir de la Societat Autònoma de Dones del 1898, Ángeles López Ayala va fundar aquesta, diguéssim, pionera organització. I aquí tenim una altra, que és la Unió de Dones de Catalunya, aquí, en el seu primer congrés, aquest cartell fantàstic, és una associació de dones que es va agrupar durant la guerra per empènyer a tots els esforços de les dones catalanes, fundada l'any 37, i bueno, aplicava tota mena de polítiques públiques per les dones. Tenim aquest altre, que és el Liceu Club, mira, aquí amb l'alcalde Aiguader, que és l'únic home que està al mig, el 1931, la inauguració d'aquest Liceu Club. Aquí hi havia una mica més de nivell, estava a la Via Laietana, i era un club de dones, a Madrid li deien les Marides, perquè, clar, volien fer de marits, no? I era un club, diguéssim, literari, cultural, on hi havia tota mena d'activitats. Ah, molt curiós, van acabar tenint, el 1937, un programa de ràdio a Ràdio Barcelona, de ràdio enterament femení i de temàtica femenina. Aquesta és una associació de dones diferent, mireu-les, la d'Obreres de l'Agulla, no sé si es llegeix gaire bé, que era confessional, era catòlica, el patronat per Obreres de l'Agulla, fundat el 1919, per la Dolors Montsardà, també una figura important en el feminisme barceloní, i bueno, tenien una sèrie de cooperatives, assistències, fins i tot venien els fils per cosir, clar, era la cooperativa d'agulles, a preu de cost. Unes altres associacions, aquestes. Lo importante es que seguimos unas normas impuestas por hombres. Estas normas van a cambiar ahora. Ves la pel·lícula Mi querida cofradía, de Marta Díaz, d'aquest any, que parla d'una dona que vol dirigir una cofradia d'aquestes de la Setmana Santa andalusa. Hem de dir que la paraula cofradia és molt important a l'edat mitjana barcelonina, perquè, igual que els gremis, les confraries reunien a la gent d'un ofici sota l'advocació d'un sant, però eren també societats de socors mutus. Deixaven diners en un fons per si algun dels membres de la confraria tenia alguna dificultat, poder-lo ajudar. Aquest llibre és molt interessant, parla d'aquest tema, és el Confraries Barcelonines ahir i avui, de la Teresa Maria Comelles, i aquestes entitats, les confraries, teòricament catòliques, però molt socials, van ser molt importants. Hem destacat aquesta, mireu el logo d'aquesta, és la confraria de Santa Marta, perquè m'ha fet gràcia per una tonteria. La confraria de Santa Marta agrupa els hostalers, taverners i aventurers. Mira. Saps el que eren els aventurers? No, però m'agrada. La gent que repartia menjar a domicili. És a dir, el que ara li diuen riders, que van de globo i de libre i tot això, doncs mira, a l'edat mitjana els diuen aventurers. Crec que és un nom fantàstic per repartidors a domicilis, perquè és tota una aventura repartir. I tracta amb la gent. I sí. Anem als Ateneus, que això sí que és cosa grossa. ¿Qué estás haciendo?
Leyendo. América del Sur, tierra de riqueza y de promisión. Es muy interesante. Bé, és de Sempre con Diamantes de Blake Edwards. Això no és un cap Ateneu de Nova York, no sé si a Nova York tenen Ateneus com a Barcelona, però els Ateneus barcelonins i els catalans són una figura molt important i exclusiva de la ciutat, molt destacada de la ciutat, i que s'agrupaven entorn a aquesta activitat, la lectura, que era, doncs clar, no hi havia poques biblioteques, i l'Ateneu alfabetitzava i transmetia idees. Un dels primers proto-Ateneus el va fundar aquest home, mireu quin... Quin pelo, eh? Era el conte de Peralada, Joan Antoni de Boixadors, que va fundar això, mireu quin logo també, que era l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, que encara està activa i que servia precisament per la gent. No hi havia Universitat de Barcelona, Felip V la va tancar i servia doncs per això, perquè la lectura en comú fes prosperar i circular les idees. Però si parlem d'Ateneus, clar, l'Ateneu de Barcelona és l'Ateneu Barcelona. Bueno, mireu, no, perdó, això és l'Ateneu Obreu de Barcelona, on a part del cartell, clar, és un obrer llegint, a part destacar la importància de la lectura en els Ateneus i sobretot en els Ateneus obreus. Ara sí que podem veure imatges de l'Ateneu barcelonès, clar. Tots hem anat, sí, en algun moment o altre, 60, amb aquest jardí fantàstic. Sí, el jardí, la biblioteca. L'Ateneu Català es va fusionar amb l'Ateneu Mercantil i va néixer el 1872, aquest Ateneu, que als anys 30 va viure el seu moment de glòria, amb Dalí, Sagarra, Pla i aquelles fantàstiques tertúlies. Hem de dir en aquest moment que l'associacionisme català, des de 1887, que va haver la primera llei d'associacions, van crear des d'aquells anys 30.000 associacions fins a l'any 39, que va vindre el franquisme. És a dir, tot aquell període de finals del 19 fins a la Guerra Civil, fins a 30.000 associacions hi havia a Barcelona. Hem parlat dels Ateneus més o menys burgesos, els Ateneus populars també, com aquest, l'Ateneu Enciclopèdic Popular. Aquesta és la seva seu provisional, perquè no sé si sabeu que van haver de marxar, estan amagatzemats els seus fons i aviat aniran, en principi 3 anys sense pagar lloguer, a una local aquí, a Reina Amàlia, que és el que, bueno, estem esperant que es traslladi aquest Ateneu Popular, fundat el 1903 per una sèrie d'intel·lectuals obrers per precisament promoure la intel·ligència entre la classe obrera. Estem parlant de Barcelona Popular, anem a fer un repàs de tots aquests Ateneus. Mireu aquesta fotografia de l'Ateneu Obrero. Perdó, aquesta és de la Societat de Teixidors. Podem veure una altra Societat de Teixidors? Perquè això és curiós. Aquest segell, a la part de baix, posa a Societat de Tejedores, a Mano, no sé què, de l'Estat de Catalunya. Ojo, que aquí, no sé què volien dir l'Estat de Catalunya, el 1806, però bueno, aquí ho tenim. I si voleu més coses dels Ateneus i dels Ateneus obrers, aquest llibre, Ateneus, Cultura i Llibertat, del Ramon Arnabat i el Xavier Ferrer, que és força complet i molt i molt interessant. Unes figures curioses són els sindicats que van començar associacions d'obrers i tot això. Una d'elles destacadíssima és el CATSI. Podem veure el seu logo. Era el Centre Autonomista de Dependents de Comerç i d'Indústria, és a dir, del Sant de Taulers, dels dependents, que es van associar i van aconseguir tindre una gran importància, sobretot el 1934, durant la Guerra Civil, en la història de Catalunya. Podem veure aquesta fotografia dels fets d'octubre del 34, quan recuperen la seu del CATSI, que està a la part de baix de les Rambles, la Rambla de Santa Mònica, on està l'UGT. El que posa el cartell és molt divertit. Diu, podreu visitar, el poble de Catalunya podrà visitar aquesta seu després d'haver aixecat acte notarial. O sigui, primer passa el notari i després ja poden visitar. I aquest és un cartell del CATSI durant la Guerra Civil. Ara passem de la Barcelona pobra a la Barcelona benestant, i la Barcelona benestant, tot i que hi havia cotxes, ja quedaven a cavall. El mundo ecuestre es una de las grandes pasiones de la infanta Elena, y siempre que puedes fiel a su cita con la hípica, tanto en el papel de espectadora como a lomos de su caballo. El pasado fin de semana la infanta Elena va a cavall, però a Barcelona molta gent va a cavall des de 1856, quan una sèrie d'aficionats a la hípica van fundar el Círculo Ecuestre. Podem veure imatges. Això, aprofiteu-ho, perquè no us deixaran entrar al Círculo Ecuestre. I mireu que Macugués, a Barcelona Televisió, us envia aquesta, diguéssim, servei públic. Una altra fotografia d'aquesta gran escalinata. I ojo, perquè aquesta és la bona. La tercera fotografia, sí, a més, tenen piscina. No sé si ho sabíeu. Això no ho sabia jo, veus? Veus? Doncs a dalt de tot, fins i tot, tenen piscina. Una altra de la Barcelona Benestant, de les associacions importants, és el Cercle del Liceu, fundat el 1847, i que tenia una dada destacada. Fins al 2001 no podien ser socis només els homes
o les seves vídues. I si anava una dona, havia d'anar acompanyada d'algun altre soci. Fins al 2001. 2001 hem parlat de les associacions feministes de Barcelona, sí, mentre que el Cercle del Liceu vivia el seu ritme. El seu i per acabar, on acaben totes les associacions barcelonines? No ho diré bé, eh? No associacions barcelonines, doncs aquest dia, de gener de 1939. El franquisme va ser l'autèntic extermini de tot aquest floriment d'ateneus, associacions, de moviments, de sindicats, perquè va exterminar tot aquest teixit que abans de la guerra va ser absolutament destacat i central en la vida cultural barcelonina. I acabem aquí amb aquesta figura perquè va costar molt durant els anys 60, 70 i 80 revifar aquest moviment associatiu, que ara té molt bona salut, però que evidentment sense aquell tall del franquisme, no sabem quina societat tindríem ara. Realment, la gent que hi sap diu que Barcelona i Catalunya, per no tenir l'Estat i el govern aquí, ha hagut de crear les seves estructures d'Estat, que es diuen, i que són les associacions de tota mena de la ciutat de Barcelona. Té tot el sentit. Molt bé, moltes gràcies, Antonio. Bé, m'ha costat, eh? Associacions. Mira, hem començat parlant d'associacionisme. Mira, sí, si sóc agosarada. Associacionisme femení. Sí. I m'ha agradat. I, de fet, jo crec que podríem continuar fent-ho un ratet. Vinga. Perquè hi ha una associació que des de fa uns anys treballa perquè aquelles dones migrades puguin trobar una feina digna. S'anomena Mujeres Palante. Ah. I han fet fins i tot una cooperativa i fan un munt de cursos i fan que les dones puguin tenir una xarxa. Tot això ens ho explica la Norma. La cooperativa da respuesta a una necesidad laboral en condiciones dignas a las compañeras que se acercan a la asociación Mujeres Palante y que han recibido algún tipo de formación con nosotras, ya sea en atención sociosanitaria, en auxiliar de cocina o en el taller de costura. Las tres formaciones reúnen tipos de mujeres migrantes diversas. Por ejemplo, en el de atención sociosanitaria, pues la mayoría de las compañeras son de origen latinoamericano que vienen desde sus países con la idea de trabajar en el sector de los cuidados. Entonces, lo que hacemos desde la asociación es darle una profesionalización. I ara escoltarem el testimoni de la Luz Marina, que és una migrant que viu a Barcelona i que ens explica que al principi li va anar molt bé aquesta xarxa de dones migrants, sobretot també per aprendre costura. Escoltem a la Luz. Quan uno llega a estos países así solo, se siente inseguro, se siente, no sé, se siente, es una sensación rara porque no conoces a nadie, pero cuando ya fui acogida por Mujeres Palante me sentí diferente, porque Mujeres Palante nos dio un curso de costura. Y bueno, aprendí un poco más de lo que ya yo sabía. Hacemos mochilas, blusas, uniformes, monederos, hacemos diferentes cosas y las llevamos a los mercadillos a vender. Nosaltres seguim pelante, però amb els vostres missatges des de casa. Que sí, Brigitte? Amb els Alicante. També, i els d'aquí, també. És humor quinet. Però no he sigut jo, ho ha dit ella. Però se li enganxa perquè està al teu corazón. Se t'enganxa. Vinga, va, vinga. Anem al Twitter, ara seré jo el que valent. Hem fet enquesta, com cada setmana, i a l'enquesta preguntava... Diuen que Barcelona té molta tradició associativa, però si no ens unim, compartim i ajudem més és per què? Amb un 0% la gent pensa que la ciutat és molt de pas. No ho pensa ningú. No és un motiu. Amb un 3% perquè pensen que associar-se és car. Un 3%, fixa't. Quina casualitat. Amb un 40% que ens falta temps i amb un 57% que és el que ha guanyat perquè som molt individualistes, que jo crec que té a veure també que ens falta el temps, perquè potser una té a veure amb l'altre en alguns casos. I hem rebut un tuit que està molt interessant perquè és del Linkbron, amic del programa també, i que ens diu: quina alegria tornar-vos a veure. Ens regala una imatge d'un panot. D'un panot pneumàtic. I ens diu: crec que realment no sou prou conscients de la importància social del vostre programa. Sou patrimoni de la ciutat petonarros. Apa, nen! No, gràcies, gràcies, però també s'ha de dir... Estava pensant... Estàs perillós, no? No, estàtues no. No, no, amb un carrer ja en tenim prou. Estàtues no. Més, que els posin... No, però és tot gràcies a vosaltres, espectadors, com tu i els que envieu missatges i participeu. Molts petons per ells i gràcies. Que feu possible aquest programa i aquest aplaudiment del nostre equip va per vosaltres. Veiem
Anem ara a més associacions. Som-hi? Sí. A l'associació de Kimba, que potser us sona a Kimba el León Blanco, doncs no té res a veure. Proven perquè els tios una miqueta, perquè parlarem d'animalons. Ah, que maco. Aquesta associació el que vol és educar els infants en l'amor cap als animals, que és una cosa molt maca, i la Paula Ramos, que és la seva directora, ens ho explicarà d'aquesta manera. El nostre objectiu pel qual ens creem és per fomentar un món, una societat, on tractem els animals d'una forma més respectuosa. Això com a pilar fonamental, però perquè inevitablement això portaria molts beneficis també a la societat humana, no només a nivell cap als animals, cap al medi ambient, perquè si cuidem els animals, cuidem el seu planeta, sinó que també cap a les persones, perquè fomentant una cultura de pau, empàtica i compassiva cap als altres, també fomentem una societat de pau cap a les persones i la societat humana. El dia que haguem après a conviure amb els altres animals, respectant-los i no veient-nos superiors i cuidant també el planeta, podrem dir que la nostra missió l'hem acomplert. Escolteu quina proposta i quins jocs ens presenten amb ximpancers, ovelles... Escolteu, de tot. Tenim un joc on una ximpancer que ha treballat tota la vida al cine i la televisió, aconsegueix fugir. I els infants han de treballar en grup, perquè és un joc cooperatiu, per aconseguir que aquesta ximpancer arribi a un santuari de primats abans de que els seus captors la tornin a agafar i la tornin a portar a la gàbia on estava. Tenim un altre, per exemple, que va sobre ovelles, i la nostra idea també és que els infants i tots plegats, no?, comencem a valorar els animals com individus i no només com coses que sempre ens han explicat. Llavors, fomentem altres tipus de conducta com cuidar-les, protegir-les i estimar-les. Doncs sí, estimar a tothom, els animals, a les persones, sobretot a tothom. Tornem a estar al Codi Respon. Sé que has visitat algun lloc de Barcelona, ara ens ho explicaràs. Ara hi anirem. Avui comencem amb una altra queixa veïnal que ens ve des del districte de Sant Andreu i del barri de Sant Andreu. Per cert, els de Sant Andreu participen molt, perquè avui les dues queixes venen d'aquest barri. Aviam la resta, si lo donem una mica de brillo a les comunicacions. Sí, a veure, anirem a una finca situada al carrer Fèlix Amat, que tenen un pàrquing, que què passa? Doncs que les pluges d'aquest estiu no s'ha parat d'inundar. Els veïns en principi deien perquè s'acaba d'inaugurar un parc, el d'Antoni Santiburcio, i deien que la conseqüència era aquesta. Segons sembla, no. Si voleu, mirem unes imatges, perquè entre el parc i l'edifici hi ha un solar. Un solar on l'any 2019 s'ha de construir uns pisos dotacionals per a persones grans. Doncs mireu què passa amb els aiguats, doncs que tota l'aigua queda estancada a la paret que dona el pàrquing soterrani d'aquest edifici. I sabeu què passa quan es va acumulant aquesta aigua? Què passa? Doncs veurem uns altres vídeos en què mireu de quina manera entra l'aigua a dins d'aquests pàrquings. A raig. Doncs sí, fins i tot els trasters s'ha fet tot malbé, tot ple de fang. Doncs què van fer els veïns? De seguida van contactar amb el districte de Sant Andreu i van demanar, sisplau, que els ajudessin, perquè ells es pensaven que era el parc. Sembla que no és el parc, perquè els tècnics del districte han anat allà i han intentat solucionar el problema. Nosaltres el que hem fet, responem. I responem perquè vam anar abans d'ahir al districte de Sant Andreu i la seva gerent ens va respondre quines coses ha fet l'Ajuntament per evitar aquestes inundacions. Entre el parc i l'edifici de Fèlix Amat havia un pou de drenatge que en aquest moment, per raons diverses, està obturat, es procedeix en la segona fase a recuperar el pou de drenatge que hi ha entre el parc i la paret de l'edifici. La recuperació d'aquest pou ens dona la tranquil·litat que tant la cuneta realitzada en una primera fase de l'obra urgent com la localització i tornar a activar el pou de drenatge evita les inundacions. Una previsió de que no torni a succeir. Doncs gràcies a la Concepció i a diferents veïns d'aquest edifici que han confiat en nosaltres, i nosaltres el que hem fet és anar a buscar resposta. Aquesta és la resposta. En principi, no hauria d'haver-hi més inundacions. Esperem que sigui així. Laura, a quin barri has trepitjat aquesta setmana? Doncs he anat a La Bordeta, en concret al Passeig Andalusia. Què passa allà? Doncs hi ha una situació particular, tot i que no és atípica. Es veu que altres zones de la ciutat ja ha passat abans. És un passatge d'ús públic, però de propietat privada. I què comporta això? Doncs bé, és que d'entrada no se sap quins són els propietaris del passatge, no se sap quina és la titularitat del passatge.
comporta que s'haurien de fer obres ja fa molts anys. I qui les fa? De moment no es fan. No es fan. De moment no es fan perquè el paviment no es pot aixecar sense que aquells que són titulars donin el vistiplau a que s'aixequi i puguin fer les obres, per exemple, a les canonades, que hi ha una necessitat real de reformar, remodelar les canonades. Clar, fins que no es localitzen els titulars no es pot fer l'obra. I els veïns que diuen? Doncs que fa més d'una dècada que s'arrossega el problema i que ni ells són els titulars ni els propietaris, però és que l'Ajuntament tampoc ho és. I al final què passa? Doncs que el passatge està totalment degradat. Anem a veure-ho. Daniel, com és que el passatge Andalusia s'ha convertit una mica en terra de ningú? Bueno, bàsicament ha sigut el tema de que ningú s'ha volgut fer responsable del mateix. El tema de la degradació del carrer implica pues, que tinguem que fer aquí tasques de conservació, de millora, de reparació de les diferents rajoles que estan deteriorades i de diferents elements aquí del passatge. I qui s'hauria de fer càrrec del cost de l'obra? Quina proposta us fa l'Ajuntament i què en pensen els veïns? Clar, a veure, en principi els veïns no estan conformes en pagar cap tipus d'import, pues, perquè clar, nosaltres realment mai ho hem assumit com a titular privada. Un veí quan baixa aquí no diu això és el meu terreny. No té aquesta sensació. El que té la sensació és que aquest carrer és una via pública. Al final ha vingut com una mínima una voluntat pues, per desencallar d'una manera per tots aquest tema, perquè és un tema que nosaltres com a comissió portem arrossegant de més de 6 anys, però és un tema que molts veïns de manera històrica durant més de 10 han estat reclamant. Doncs hem arribat a un acord que si bé no estan conformes al tot, pues, perquè consideren que tot això, al ser públic, ho tindria que pagar l'Ajuntament, sí que estarien disposats a assumir una part d'aquesta rehabilitació. Gràcies, Daniel. Ara parlem amb un altre veí del passatge Andalusia, el Paco. Paco, a dia d'avui qui s'està encarregant de la neteja, el manteniment del passatge? Hi ha algú? Bueno, sí, els veïns. Els veïns són els que cada veí la seva parcel·la la neteixen. L'Ajuntament de tant en tant passa una brigada a escombrar, només, mai a regar, i són els veïns que fan el manteniment, o inclús si hi ha alguna reixola que es mou, pues, se tapa. Inclús hi ha una part del passatge que l'enllumenat està connectat directament a l'escala dels veïns. Quina és la petició que li feu a l'Ajuntament? La petició és rapidesa. Rapidesa en buscar tota la paperassa burocràtica que falta per poder començar les obres. Els veïns estem disposats a pagar, a assumir aquesta petita part per tenir el carrer en condicions i el que demanem al districte és sobretot rapidesa. Doncs nosaltres amb rapidesa hem anat a demanar raons al districte de Sants-Montjuïc i ens han respost el següent. D'entrada, que l'Ajuntament s'encarrega de la neteja d'aquest espai. També del manteniment, si és necessari per un problema de seguretat. Només en aquest cas, en el cas que sigui necessari per seguretat, perquè si l'Ajuntament fes alguna intervenció, els propietaris del passatge podrien demanar responsabilitats a l'Ajuntament, denunciar-lo i acabar sent indemnitzats, cosa que, per cert, ja ha passat en altres punts de la ciutat, segons ens diu el consistori. Se tracta, segon punt, d'un espai privat d'ús públic, tal com ens deien els veïns. Per poder fer qualsevol inversió i intervenció, cal signar un conveni amb els propietaris del passatge. En un primer moment, el districte pensava que eren les pròpies comunitats de veïns, però a través del registre de la propietat s'ha descobert que no. Una bona part del passatge és de la constructora que va fer els pisos. El registre de la propietat és qui ha de dir de qui és l'altra part. Quan ens facilitin els noms, diu l'Ajuntament, el districte farà una comunicació a través del DOC. I per últim, l'Ajuntament no té intenció de comprar el passatge, però sí de posar facilitats al propietari. Quina mena de facilitats? Doncs, per exemple, encarregar-se del manteniment de l'espai, malgrat que, en realitat, segons ens diuen, és obligació dels propietaris. Complicat, eh? És complex. Al llarg del codi també ho hem vist. Em sembla que era un passatge molt petit a Horta. És que no me'n recordo com es deia, però que havien de fer els veïns una volta molt gran perquè aquest passatge no se sabia de qui era i no podien fer una drecera, una cosa. Passa, jo crec, a molts llocs de la ciutat. Sí. Escolta, Laura, tornem a Sant Andreu, perquè a través de Twitter un noi que es diu Xavi Muñoz ens va passar aquest vídeo. Ell viu a davant de la subestació d'Endesa. Escolteu. Això és la subestació d'Endesa del barri de Sant Andreu. Doncs aquest estiu els veïns molts dies han tingut que dormir amb aquest soroll sense parar. Quin des de la matinada fins
a les 7, 8 del matí. L'alarma sonant, durant hores. Es disparava i tornava a disparar-se. Tornava, deien que era insuportable poder dormir. M'ho crec. Doncs nosaltres hem parlat amb Endesa i ens han contestat molt ràpidament. Ens han dit que es veu que es van instal·lar unes alarmes perquè s'entrava a robar. Mm. Es veu que es pensen que hi ha coure quan no hi ha coure i van posar més seguretat perquè si algú entra en aquesta instal·lació elèctrica es podria electrocutar. Per tant, van posar alarmes, però què passa? Que aquest estiu una d'aquestes alarmes estava massa sensible i quan passava algú pel carrer, si algú feia un cop alguna porta d'aquesta instal·lació, saltava. I a més, el control remot no funcionava. Per tant, fins que al matí no anava algú a la instal·lació, no parava l'alarma. Per tant, ens han dit que s'ha arreglat, ens ho deia també el Xavi avui a través de Twitter, sí, doncs que s'ha arreglat. Que fa un dia que no sona. I fa un dia que no sona i ens han dit que no hauria de sonar més. Esperem, esperem que sigui així. Doncs molt bé, Endesa. El que sí és molt elèctric són els balls de la Caporal Sant Simón. Los Caporales Sant Simón, oi que sí, Brigitte? Ai, sí, nens, voleu veure una cosa del voltatge trifàsic? De Baileys? No, d'electricitat compulsiva. O sigui, jo intentant ballar aquests balls, que amb tant de carinyo em van voler ensenyar i no sé si me n'han sortit gaire, nen. Jo crec que no. Tantos años de alegrías y tristezas, sí que valió la pena. Ahora vivo para amar y entregarte toda mi vida con el corazón. Mira, veieu quina meravella? Oh, senyor. És que així dona gust. Que muy alegre eso. Pero yo quiero un trajecito. Hombre, hombre, voy a buscar un trajecito. Y que sea una faldita, no puede ser. Una pollera, ahora vamos con una pollera. ¿Se llama? Pollera se llama, una pollera. ¿Pollera se llama la falda? Sí, sí, pollera se llama. Ah, pues sí, una pollera. Ahora hablamos, vamos, sí. Muy bien. Mira qué alegría, nena. ¿Tú también eres de Bolivia? Ah, tu Argentina. Ah, mira, ¿ves? ¿Hay alguna catalana? Había. Ay, se ha ahora ido. De vacaciones. Ah, de vacaciones. Sí, ¿pero hay? Pero hay. ¿Ahora vais a bailar también? Sí. ¿Vosotros? ¿Hace mucho que bailáis? Sí. Yo sí. Muy bien. Pues... 3 años. ¡Hala! Hombre, pues ya tienes que ser un artista. L'art és tot. Com et dius tu? Ainhoa. Ainhoa, fa molt temps que balles? Sí. Quants anys tens? 7. Hola, pues estàs molt guapa, eh? Gràcies. Jo ara em posaran una pollera i ballaré una miqueta, també. Tantos años de alegrías y tristezas. Tu átalo bien, nena, que jo gasto una talla 34. Para dos vueltas. Claro, dos vueltas, nena. Ay, senyor. No tanto. Oh, una 36, no una 34. Rotando el larguero. Nena, qué guapa. Para, descansa, eh. Ay. La subguía. Subguía. Sí. ¿Esto qué significa? Hay una que es la capitana, ¿no? Sí. Y vais ayudando para que las demás os sigan a vosotras. Sí. Ah, muy bien. Todo, a enseñar a bailar, a todo. Muy bien, pues felicidades, claro. Nena, y guapísimas, ¿eh? Gracias. Nena, ¿se portan bien? No, las mujeres son... Son malas. No, no. Así que tienes que ser estricta, ¿no? Sargento me dice, ¿eh? Bueno, ya está bien, ya porque luego el resultado es una maravilla. Sí, luego sí, cuando las ves disfrutar, ves que lo gozan, que aprenden y todo, sí. He ya visto que hay muy todo. Bien, muy buen ambiente. Sí. Sobre todo sois una gran familia. Sí, eso sí, ya llevamos 6 añitos. Qué bien. Para el séptimo y siempre creciendo, manteniendo. Bueno, por algo somos la filial más grande de aquí de Barcelona. ¡Ole! ¡Sí! ¡Ole! ¡Arte! Caporal, ¿cree que he pasado la prueba? Sí, poco a poco ya, porque uno va practicando y como andas... Pero me has visto con actitud, al menos. Sí, con actitud, ya le esperemos para que vuelva ya a practicar. Yo le he puesto mucho cariño, ¿eh? Sí, sí. Así que cuando quieran aquí, sí. San Simón, USA y Barcelona. USA y Barcelona. Nena, que m'han dit que aquestes pulseres tenen superpoders perquè es veu que ajuden a combatre el càncer infantil. Ah, doncs mira, és veritat, perquè els diners que es recapten amb les pulseres es dediquen a la investigació pel càncer infantil. Saps on va sortir la idea? D'una nena, ah, sí, la Candela... De Benicarló. De Benicarló, molt sí. Bé. Que, clar, ella va patir leucèmia i tantes hores no sabia què fer allà a l'hospital i va començar a fer pulseres. I les seves amigues li van dir, saps què? Les vendrem per recaptar fons. Ella li va ensenyar a altres nens a fer les pulseres
I mira, s'ha fet ja una associació que es diu Polseres Canela. Saps qui ens ho explica molt millor tot qui, això? Nena. Doncs el seu president, el David Sánchez. Aviam, el president de l'associació Polseres Canela. Era temps que t'oxigenava de les malalties de la malaltia dels nostres nens, i això ens ajudava a les llargues hores que has de passar a l'hospital, doncs a fer-les més portables allà a l'hospital. Pels nens també ajudava, ja que era una manera de que els dies que estaven al llit, que no podien sortir a l'habitació, era un entreteniment per poder, que fabricaven aquestes polseres i, feien, així d'aquesta manera, movien els braços, movien les mans, feien manualitats. I què us sembla si hem estat a Bolívia? Doncs ara tornem a veure que marxem de Barcelona i on anirem? A una antiga colònia de l'estat espanyol. Sí, Fernando Po, l'antiga Fernando Po. Que es diu Guinea Equatorial. Però anirem concretament, ara entrem a Guinea Equatorial, anirem a aquesta petita illa que veureu aquí, que es diu la illa de Bioko, on hi viu un grup ètnic minoritari de Guinea que es diu Bubi, i aquí tenen la seva associació, a Barcelona, i ens expliquen per què la va crear. Es diu associació, a veure si ens surt, eh? Vicila. Vicila, Verge de la Vicila. Nosaltres som fills d'immigrants de la Guinea Equatorial, i el nostre principal objectiu era que aquí a Barcelona i en el barri de la Marina ens coneguessin, perquè érem com autèntics desconeguts, que ningú sabia, o sigui, et veuen pel color i no et saben posar d'on és. D'on som? Hem nascut aquí, però venim d'una generació que és d'Àfrica, però aquesta gent que ve d'Àfrica ve d'un país que era colònia espanyola, i hi ha molta gent que això no ho sap. Llavors vam començar a partir d'aquí. Què és Guinea? On està Guinea? I Guinea era part d'Espanya. Llavors, a partir de la seva cultura, la dansa, l'idioma, les seves maneres de celebrar les festes, la seva manera de treballar la joieria, la seva manera de menjar, doncs intentar ensenyar-lo i que s'acosti tothom que la vulgui conèixer. Doncs la vicepresidenta de Vicila, Eva Miralles, diu que per ella el més important és combatre els tabús a força d'informar i d'informar. Queríamos enseñar a Barcelona y a todo el mundo qué era Guinea, de dónde vienen, y una vez uno tiene el conocimiento de dónde son estas personas, nos quitamos tabús y nos quitamos miedos, porque al final son miedos. Si tú no conoces algo, te da miedo y pones capas y pones puertas. Si yo te enseño quiénes son y de dónde vienen, empiezas a conocer y empiezas a abrir puertas y ventanas. Ahí vino todo. Ahí vino todo y dije, bueno, pues vamos a hacer fuerza a esto. Vamos a hacer que la gente empiece a quitarse un poco el miedo a la raza, un poco del miedo al color, y que al final los niños nuestros crezcan sin colores. Últim missatge, molt rapidet, sobre associacionisme. Ens diuen, això de l'associacionisme és complicat. Estem muntant un grup excursionista al casal de joves del Clot La Traca i costa que vingui gent nova. Per cert, aquest cap de setmana també es fan les festes participatives de la Mercè, la Merche, al barri de Roquetes. Sou uns cracs i visca el barri del Clot Camp de l'Arca. Molt bé. Visca, no? Doncs veniu tots que vinga. Anem a fer associacionisme. Què dieu, associacionisme? Associacionisme. La propera setmana ja no tindrem este problema, perquè parlarem, no parlarem més d'associacionisme, sinó de reciclar i no malbaratar. Ara que dèiem les festes de la Mercè, sabeu que demà a 6:45 en directe el pregó de la Mercè aquí a BTV. Des de la plaça Sant Jaume. M'ha assenyalat a mi, però no el faig jo, eh? No, no. Al llarg del cap de setmana, jornades castelleres, no us ho perdeu. Escolta, bones festes de la Mercè, tots. Bones festes. Fem una compra.